viatge amb la Mi, però encara sóc massa petita. Així que vull que ella guanyi el viatge i em pugui explicar les seves històries. Molta sort, Mi! Un petó! Hola, bona tarda. Que per què la Mireia ha de ser l'afortunada que se'n vagi a Madagascar? Doncs diria simplement perquè només cal veure el seu blog, la Mi voltant pel món. És espectacular com explica en detall cada un dels llocs on per on passa, que ho hi posa les fotografies, que cada vegada es va veient una evolució que va de més a més. I que, vaja, jo crec que és la persona que conec que més disfruta cada moment i cada instant que pugui estar. A la vida en general, però i en els viatges en particular, que és una de les seves passions i podria dir la seva màxima passió. Així que, Tuareg, jo crec que és la millor candidata, sense cap mena de dubte. Que vagi bé. Sort. Adéu. Porque viajar es su pasión y cuando ella viaja, viajamos todos con ella a través de su blog y de todo lo que nos cuenta cuando vuelve. Y cuando digo todo, es todo. Todo. Minuto a minuto. Es muy pesada. Que más que un premio para ella, va a ser un premio para nosotros. En serio, llevárosla. ¡Mucha suerte, Mireia! Pues eso. Mucha suerte, guapa. Y tráeme un regalo. Necessito una màscara de Madagascar. Tienes que ir a Madagascar porque tienes que traer un lémur pequeñito de peluche pa' aquí, pa' el colega. Adéu, buen viatge. Hola. Básicamente yo no soy parcial, pero yo soy su mejor amigo. O sea que quiero que se vaya a Madagascar bien lejos. Us explicaré perquè em sembla que la Mireia hauria de guanyar el concurs per al viatge a Madagascar. Per començar, ella és una noia vital, plena d'energia, que sembla que no se li acabi mai, i una apassionada dels viatges. De tots els llocs que ella ha conegut, el que més li agrada sempre ha sigut Àfrica. Àfrica és el seu amor, diu ella. El contacte amb la seva gent, els seus paisatges, els animals, tot és un conjunt de coses que amb ella l'entusiasmen. És per tot això que em sembla a mi que hauria de guanyar el concurs, senzillament. Petó. Hola, Natàlia. Hola. ¿Por qué tiene que ir a Mireia a Madagascar? Pues Mireia tiene que ir a Madagascar porque es la mejor blogger del mundo y nos va a contar lo que pasa en Madagascar y lo vamos a vivir como si estuviéramos allí. Mireia, buena suerte. ¡Hola, Madagascar! Bones, em gravo aquest vídeo. El meu nom és Santi Poc, gras, per dir-vos que la Mireia Penya Pla és la persona adequada per guanyar aquest blog trip a Madagascar perquè s'ho mereix com a ningú, perquè és la viatgera més enamorada del viatge que conec i m'encanta com escriu els seus blogs i com em fa viatjar amb ella contínuament. Doncs res, si us plau, ja sabeu, doneu-li el premi, que s'ho mereix tot. Hola, soy Esther, amiga de Mireia, y estoy haciendo este vídeo para apoyarla en su proyecto de Viaja con Tuareg a Madagascar. Creo que Mireia es la persona que debe ser elegida. ¿Por qué? Pues porque le encanta viajar, le encanta ir por el mundo haciendo fotos y explicarlo en su blog, muy interesante. Solamente he tenido la ocasión de hacer una pequeña salida de fin de semana con ella, pero la recuerdo y muy bien, lo pasamos genial. Así que mi voto para Mireia, ¡adelante! Hola, aquest és un vídeo per donar suport al concurs que la Mireia participa pel viatge a Madagascar. Crec que la Mireia és la persona que es mereix guanyar aquest concurs perquè de tots els meus amics és qui més viatja, qui més disfruta viatjant i qui més ens fa disfrutar amb els seus viatges i els seus posts i ens demostra tot el que hi ha pel món per visitar i
és que ho viu i ho sent i sé que ho disfrutarà i ens ho farà disfrutar la resta. Així que molta sort, Mireia. Espero que pueda ganar Mireia. Es una gran viajera, gran compañera, muy divertida, simpática, fotógrafa. Se lo merece. La verdad es que es una chica estupenda y espero que gane ella. Bon dia, Mireia. Com veus, estic mirant aquí lo de Madagascar. Des de que sé que estàs amb el tema de Tuareg, m'has fet entrar moltes ganes. M'agradaria repartir en tu aquesta experiència que vam tenir a Etiòpia, que la qual doncs, va ser molt, molt edificant i ens ha unit com una sincera amistat. Vinga, et desitjo molta sort i endavant. Una abraçada. Adeu. Me has pedido ayuda para perderte de vista y para eso encantada de la vida. A ver, ¿por qué se tiene que elegir a Mireia para hacer esto? Pues sencillamente porque es una persona que explica todo muy detalladamente, tiene mucho carisma y aparte es una persona que te hace vivir todo. Es muy carismática, tiene mucha presencia, se adapta a todo tipo de situación. Y aparte es mi compañera de pádel y así puedo, yo tengo tiempo de mejorar más. Nada, a mí, buen viaje. Mireia ha de guanyar aquest viatge primer de tot, per la il·lusió i ganes que té de fer-lo. A part d'això, allà on va ho viu intensament i ho transmet amb extraordinàries fotografies. Fa que tothom que no hi ha anat almenys ho visqui com ella ho ha viscut. I jo sóc una de les persones privilegiades per poder-ho veure. Així que clar que vull que guanyi. I no és que ho cregui, és que s'ho mereix. Va! Hola, soy Marta, amiga de Mireia Peña desde hace tiempo. Y bueno, creo que Mireia tiene que ganar este viaje a Madagascar con Tuareg, porque se trabaja mucho los viajes, se estudia la zona, la política, la historia, se trabaja mucho los blogs. Y es una persona que le dedica mucho tiempo y esta dedicación debería tener su recompensa, se lo merece. Y a Madagascar a ver camaleones, animales. ¡Venga, Mireia! ¡Venga, Mireia! Volem que guanyi la Mireia perquè és molt simpàtica i perquè ens expliqui moltes històries dels seus viatges. Endavant, Mireia! Endavant, Mireia! Nosotros, los lemures, queremos que Mireia venga a vernos a Madagascar. Que per què la Mireia? Doncs mira, jo em sembla que no conec a ningú que sigui tan apassionada com ella per viatjar. És organitzada, però a la vegada superaventurera. És previsora, però s'adapta en un moment a totes les circumstàncies de l'entorn. De fet, com més dur sigui, més capacitat té d'improvisació. Li agrada fer les coses molt ben fetes i perquè quan es fot una ceba al cap no hi ha manera de treure-li. Així doncs, la Mireia és la vostra candidata, no ho dubteu. Mireia, molta sort. Doncs res, Nani Simón, viatges Tuareg, Warwick, Anglaterra. Aquesta és la Mireia. Hem fet un tros de l'illa de Madagascar, però la Mireia, si se'n va cap allà, farà unes fotos molt xules i aquest paisatge serà més bonic. Gràcies. Ànims, Mireia! Si hagués de definir la Mireia, diria que és una persona alegre, sincera i amb empenta. Des que va començar amb el blog que la llegeixo quan penja els seus relats i em distrec amb la seva fotografia d'allà en viatge. M'agrada conèixer el món a través d'ella per com redacta les seves experiències i per les imatges plenes de color que ens deixa a la xarxa. Per això crec que ha de ser la persona seleccionada,
Sé que una de les seves passions és precisament viatjar i per als que no ho podem fer, transportar-nos en l'espai i en el temps a llocs arreu del món, mostrant-nos paisatges insòlits i persones amb una cultura i uns valors ben diferents als nostres. Espero poder veure la seva feina a Madagascar. Mireia merece ganar este premio por la pasión que transmite en sus fotografías. Espero que seas la ganadora. Muchísima suerte. Un beso. Hola Mireia, des d'aquí vull aportar el meu gra de sorra perquè puguis seguir fent aquests viatges espectaculars, donant-se molta enveja. I a mi ho sabem que vas seguint tot el que és Àfrica, les noves cultures, amb els teus reportatges fotogràfics i les teves descripcions. Ens vas sentir com si estiguéssim allà viatjant amb tu. Moltes gràcies, vagi tot bé, molta sort. La Mireia debería irse de viaje porque hace unas fotos chulísimas. Te deseo suerte, mi. Mira, precisament, ara m'acabo de donar compte i he vist el teu WhatsApp. Bueno, la resposta a la teva pregunta és increïblement fàcil. Tens que guanyar el concurs perquè tu l'olor dels viatges ho portes a la sang. Una cosa que vius en el teu codi genètic i no crec que hi hagi moltes més persones que es mereixin aquest mateix premi. I aquestes mateixes persones no crec que estiguin al mateix concurs al teu costat. Llavors espero que et vagi molt bé, que guanyis el concurs, que tornis a Àfrica i en algun viatget així una miqueta més senzill espero poder-te acompanyar. Molts ànims, mire. Mi tiene que ganar porque hace unas fotos espectaculares y estoy loca por verlas. Hola, buenas. Se m'ocorreixen molts motius pels quals la Mireia hagi de fer aquest viatge. Però el principal, sobretot, és perquè és una tia collonuda i després que des de que ha viatjat sola i ha recorregut aquest món, que per cert no para, hòstia, ha crescut personalment i emocionalment un món. Per tant, penso que la que hauria de viatjar, de guanyar aquest viatge, és la Mireia Peña Pla. Hola, buenas. Me llamo Amar, soy de una agencia de viaje en Marruecos. Conocí a Mireia el año pasado en un viaje que hizo con nosotros y estoy convencido de que ganará el concurso y ir a Madagascar. Jo crec que la Mireia guanya el viatge perquè fa unes fotos molt xules i les vull veure penjades en el seu blog. Hola, estamos aquí para apoyar a nuestra amiga Mireia para el concurso del viaje. Creemos que se tiene que ir al viaje de Madagascar. Que se vaya, por favor. Sí, es compañera nuestra y estamos deseando perderla de vista. No estoy de acuerdo. Venga, para Madagascar. Sí. Estamos deseando perderla de vista porque aparte de que es muy pesada jugando al pádel, siempre nos gana y para nosotras tener un poco de moral y que nos suba la autoestima, necesitamos que se vaya al viaje. Eso, que tiene unos saques que son imparables. Queremos que se vaya. Llevárosla, por favor, es la mejor en el viaje ese, es la mejor cámara, la que mejor se enrollará con toda la gente de los poblados. Está muy buen rollo, los paisajes, sí, los animales. Y vamos a brindar porque la cojáis. Venga. Buen viaje. Un brindis por mí. Robert, di algo tú ahora que... Bueno, me llamo Robert, soy criador de gusanos y este es mi campeón. Por la Mireia, que se vaya a Madagascar, que se lo merece. Se lo merece. Mireia, buen viaje. Que vaya bien, buen viaje. Yo creo que la Mireia va a guanyar el viaje porque se mereix. Me llamo Carlos Vic y este vídeo es para apoyar a Mireia Peña para ser seleccionada para el viaje a Madagascar por varios motivos. Primero, porque es una gran persona. Segundo, porque es una persona que le encantan los viajes. Tercero, porque me encanta su blog y su blog es como si estuvieras viajando con ella a cualquier parte del mundo. Así que estoy convencido que no tenéis ninguna otra persona mejor que Mireia Peña para enviarla a Madagascar. No os arrepentiréis. Los monos de Madagascar queremos que Mireia Peña gane el viaje
y nos venga a ver y nos traiga cacahuetes o hacen daño, eso es de Mercadona. Jo crec, i el meu gos també ho creu, que la Mireia ha nascut per això. Això és la principal candidata per aquest viatge, per aquestes dos somnis i la seva voluntat. Veritat que sí, Blai? Ara, ell també opina el mateix. Vinga, adéu! Una cosita, llevar a la Mireia, que no tengo tiempo para mis cosas. Llevarla por favor, quítamela de en medio. Venga, hazme caso. Besito. Mireia, que m'han dit que estàs a la fase final. Què dius? Molta sort, que la teva passió és viatjar. I la fotografia, a veure si ho veiem publicat en el pròxim blog. Petons! Mireia, has de guanyar tu el concurs perquè ets la més bona del món! Hola Mireia, des de Portugal, para te dizer que tu vas a ganhar el blog Trip, porque las viagens que haces son de aventura y con mucha creatividad. Mucha suerte! Ciao! Hi there, this is Anne from Belgium. I'm a colleague of Mireia. And I want to confirm that she will be the best to win the contest because she's a great blogger and she will be fun to look at for the people. I think she's the best one for this contest to win, so can you confirm? Yay! Yay, Mireia, go for it! Seleccionant a mi? Bueno, perquè era a mi. És molt a mi. Vosaltres mateixos. Jo ja us he avisat. ¿Qué mejor forma de conocer Madagascar, de tener una primera toma de contacto, que con el blog de la Mi? Pues a mí la verdad es que no se me ocurre ninguna mejor forma. Que alguien con tanta ilusión por viajar, aunque sea por trabajo, que disfrute tanto escribiendo y que le guste tanto fotografiar, te cuente en primera persona un destino tan exótico y tan apetecible como Madagascar, yo creo que no tiene precio. Así que nada, disfruta y ya por ello que lo tienes. Per què viatjaries amb la Mi? Amb la Mi viatjaria perquè és un viatge segur. De fet, ja vaig fer un viatge amb ella aquest estiu. Vam a Etiòpia i va ser un viatge magnífic. Perquè la Mi és una persona que es contagia des de bon matí. Perquè ella s'aixeca amb un somriure. Després sigui el plan que sigui, és que transmet el seu entusiasme, les seves ganes de disfrutar durant aquell dia. I a més voldrà conèixer la història, la cultura i els pobles. Voldrà conèixer estar a prop de la gent, voldrà saber de la gent i és una persona de conviccions profundes, però voldrà escoltar-los, saber què pensen, voldrà saber dels seus sentiments, compartir-los i si pot ajudar, de ben segur que ho farà. I per què has de viatjar amb la Mi? Bueno, primer, a més t'ho explicarà en un blog. T'ho farà per escrit, et farà fotografies o t'ho dibuixarà, però ho entendràs com ningú, amb sensibilitat i amb entusiasme. I bueno, perquè que si no viatges amb ella t'ho perds. I això no t'ho pots perdre. Un petó, Mi. Un petó, Madagascar. Mireia és una persona que jo defino com easy going. És una persona, un todo camino. Todo lo que hace lo hace con una gran ilusión y ella misma la transmite a los demás. Yo personalmente he visto sus fotografías y son vivas. Muchas veces transmiten y explican cosas que ni las propias palabras podrían decir. Y yo creo que por eso debería ser la persona escogida. Mucha suerte. Hola, soy David.
Solamente que conocer a Mireia y tal vez ver su blog de viajes, la Mi Voltant del Món, para darse cuenta de que es una candidata ideal y que va a sacar el máximo provecho de este viaje a Madagascar. Mireia, te deseo la máxima suerte. Un besazo. Hola. Soy la Tere. Vull dir-te que la Mireia és una noia estupenda. Molt estupenda i fa unes fotografies estupendes. A veure si va al viatge aquest perquè s'ho mereix, perquè és una noia molt maca. Hola. Hola, somos Ana y Eva. Y conocemos a Mireia de jugar al pádel. Y queremos que se vaya a Madagascar. Y que gane. Así que a por ello. Adeu. Fa uns anys que conec la Mireia i és una persona intel·ligent, eficient i molt creativa. Té una capacitat important per captar l'essència i l'ànima de la natura i a més té molta facilitat per explicar i escriure de forma apassionant el que més li agrada. En aquest cas és el continent africà. Per tot això i d'altres, crec que és la persona més indicada per tirar endavant aquest projecte. Antonio de Asturias. Me gustaría que fuera Mireia la elegida para este viaje a Madagascar, no solamente por su pasión por los viajes y conocer otras culturas, que lo tiene y mucho, sino por su genial blog sobre ellos y cómo lo describe, que al verlo nos transporta a esos lugares sin haber estado nunca allí. Suerte, Mireia. Ben cert que la Mi hagi sigut seleccionada per, bueno, per lo que és el vostre concurs. Crec que la Mi és la persona ideal per ser guanyadora perquè les seves imatges et transporten, bueno, el món que està vivint ella en aquell moment. Els seus relats al blog són molt precisos. Els paisatges, la cara dels nens, el que fan, com viuen. Bueno, és com que en aquell moment que tu estàs llegint i estàs, bueno, veient les seves imatges, pues la teva imaginació et transporta pues, en el precís moment que ella ha fet pues, tot el que és la fotografia. Que en part soc una apassionada de la fotografia i crec que la Mi és una gran fotògrafa. Per això pues, bueno, jo crec que és la persona ideal perquè guanya aquest concurs. Por simpática, aventurera, padelera y relationship. Porque lo disfruta y hace disfrutar. Mi, pa ti, tiene que ser este tri. Pa ti, tiene que ser este tri. Pa ti, tiene que ser este tri. Only for you. Jo vull que guanyi la Mi, perquè quan torni de Madagascar me pot explicar alguna recepta típica i jo puc fer alguna hamburgueseta amb aromes del seu viatge. Hola, hace poco estuve de viaje. Fue la primera vez que iba a un país del continente africano y ahí conocí a Mireia y la verdad es que me encantó compartir esos días con ella. Desde el primer minuto, y a pesar de que no nos conocíamos de nada, ella comenzó a darme consejos de viaje, a contarme experiencias suyas, anécdotas de otros viajes y a transmitirme esa pasión por lo que es viajar y lo que es compartir esos buenos momentos con otras personas, aun cuando las mismas no sean conocidas de antes. Lo que más admiré de ella fue la manera de relacionarse con las personas de otras culturas, así como la forma que tiene ella de gestionar todas las cuestiones que pueden ir surgiendo en un grupo de viaje. ¡Animaos a viajar con ella! Hola, soc la Sonia Blasco i us vull fer partícips de per què la Mireia ha de ser la guanyadora. És la millor reportera amb les seves fotografies i transmet tot el que veu. Jo no he pogut viatjar amb ella, tot i que m'agradaria, perquè crec que és la millor companya del viatge. Hola!
A veure, jo crec que la Mireia ha de guanyar aquest concurs per una cosa, perquè no he vist persona que viatgi més en tot l'any. Tot el dia al Facebook, ara estic aquí, ara estic allà, foto, no foto, no foto, no foto, Tuareg, no Tuareg, Madagascar. Sisplau, que se'n vagi una altra vegada perquè no la suporto més. No, és conya. Mireia, espero que guanyis això perquè t'ho mereixes, perquè ets la viatgera number one. Adéu. Bueno, pues después de mucho deliberar, así en el comité este que hemos montado, hemos pensado que lo mejor es que Mireia se vaya a Madagascar. Que se vaya, pero que no vuelva. Porque nos tiene hasta aquí, entre viajes, fotos, blogs, ¿verdad? Que nos lo manda el blog, camiseta de Mireia por el mundo. Por favor, que se vaya de viaje a Madagascar y más allá, si puede ser también. Hola, molt bona tarda. El meu nom és Núria i crec que la Mireia ha de ser la persona seleccionada per anar a Madagascar per diversos motius. En primer lloc, perquè és una persona vital, entusiasta i molt propera, que contagia immediatament molt bon rotllo. En segon lloc, perquè és una enamorada d'Àfrica i li tornen boja els animals, com jo. En tercer lloc, pels seus posts. Vam coincidir aquest estiu en un viatge a Etiòpia i al tornar vaig estar seguint la Mi voltant pel món. El post té una classe excel·lent. És minuciosa, però al mateix temps divertida i vaig reviure el viatge un altre cop, etapa a etapa. També té Peus pel món, que és un divertit vídeo de peus caminant a diferents parts del món, obert a tothom. Vam gaudir molt fent diferents vídeos a Etiòpia i va ser un viatge molt gratificant. Per tot això crec que la Mireia es mereix anar a Madagascar en viatges Tuareg i en la Turkish Airlines. I tant de bo que jo pogués acompanyar-la. Moltes gràcies, adeu! Hola Mireia, apunta mi voto per a ti. Sé que t'encanta viajar. Sé que lo vas a aprovechar muchísimo. Así que buena suerte, nos cuentas cómo te ha ido y eso. Buen viaje a Madagascar. Jo guanyi la Mi perquè és una tia de puta mare que li encanta viatjar i així potser a la que torna ens porta un souvenir. És una emergència mundial. Por favor, enviat a Mireia a Madagascar. Tot i que de ben segur hi ha moltes persones mereixedores de fer aquest viatge, el que tenim clar és que Madagascar mereix que la Mi explori els seus dominis i a través de la seva sensibilitat ens faci partícips a tots de les meravelles que aquest país ofereix mitjançant el seu blog que molt seguim. Tot i això, sense oblidar que és una gran companya de viatge, bona amiga i millor persona, respectuosa amb les cultures amb les que conviu i gran ambaixadora de la nostra. Esperem amb una il·lusió llegir el viatge de Madagascar al blog de la Mi. Quiero que gane Mireia para que me meta la maleta y me lleve con esa. La Mireia necessita anar a Madagascar perquè necessita anar a ballar amb totes aquestes espècies i perquè fa unes fotos espectaculars. Mireia, balla! ¿Y por qué Mireia debe ir a este viaje? Lo tengo claro, porque le gusta mirar de cerca y de lejos hasta conseguir la perspectiva adecuada de la vida. Porque quizás me gustaría ir con ella, aunque no podré. Porque sabe vivir la vida a tope, porque disfruta y nos hace disfrutar. Y sobre todo, porque al final ve lo que quiere ver y lo comparte. Hola, a Mireia le gusta mucho bailar.
Por eso tiene que ganar, para aprender el baile y Agassi. ¿Y cómo se baila? Así. Muy bien. Ahora Sandra. Venga, Sandra. En Madagascar hay lemurs que están en peligro de extinción. Me gustaría que los salvara porque le gustan mucho los animales. Muy bien. ¿Y tú, Greta? Mi ha de ganar el concurso porque sabe muchos idiomas y solo le falta para aprender el idioma Iragasi. Iragasi. Sí. Aparte de todo esto, yo creo que tiene que ganar porque es muy buena haciendo fotografía. Me gusta mucho las fotos que hace, ¿verdad que sí? Que son muy bonitas. Sí. Y le encantan los animales. Y creo que es la adecuada para ganar este premio. Y así, ¿Cómo lo decís en idioma, en idioma iragasi idioma para que vaya? Malusti majara en A ver, Olivia, ¿tú por qué crees que tiene que ganar Mireia un viaje? ¿Para qué? Para ganar. Para ganar y para que nos enseñe las fotos y podamos viajar a través de sus fotos. ¿Qué te parece? Bien. ¡Estupendo! ¡Venga, Mireia! Recomendamos a Mireia para poder seguir disfrutando de sus grandes fotos. Hi there. I want to support Mireia for this contest because of her strong personality and of course because of her sense for local culture and be able to find the best places in the world to have a holiday. The first time I went to Spain, she took me to the best places in Zaragoza, showed me the restaurants with the best local food, and also we had a good time together. Mireia, go for it. I hope you win this contest. Hola. Jo crec que la Mireia hauria de marxar perquè m'encanten les seves fotos i més encara la seva forma de descriure els seus viatges. Vinga. Hola. Que per què la Mi tendria que ganar ese viatge a Madagascar? Pues creo que está claro, porque es una alegría abrir el Facebook y encontrarse con esas fotos maravillosas y esos increíbles posts sobre esos lugares del mundo que a mí también me gustaría visitar. Me encanta verla en Facebook y me encanta leer siempre las aventuras de otros viajeros. Así que mucha suerte a mí, espero que lo ganes y espero verlo por Facebook porque... ¡Porque sí! ¡Gasumari! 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 Estic Esteve, Esteve Genís, soc professor de carn i la Mireia és la meva alumna. És una enamorada de l'Àfrica i la recomano especialment per aquest projecte. L'Àfrica negra a mi sempre m'ha preocupat el clima equatorial anàvem caminant creuant la sabana d'una colla de criats especialment llogats a Nairobi buscàvem de nou sol rastre del riu de la selva un lleó estut en cap pelut magnífica exemplar famós per la seva bona gana i una debilitat per la guerra romana i per això un dels negres no ho tenia massa clar i em deia que quan acaba de l'hora de cantar un el va deixar el cor tranquil l'autoritat del meu estil de caçador domable i arrogant i ja el guanyador sentia un bramo a mi a prop d'allà on dormia i quina casa fa
el resultado de la última prueba del concurso Madagascar con Tuareg, organizado por Viajes Tuareg y Turkish Airlines. En esta prueba he pedido a todos mis amigos, conocidos, familiares, compañeros, que por favor hicieran un pequeño vídeo explicando las razones por las cuales creían que la Mi Voltant Palmón merecía ser ganadora de este premio, y el resultado es lo que acabáis de ver. Un montón de gente diciendo cosas maravillosas, súper positivas. La verdad es que ahora mismo me siento completamente ganadora simplemente por haber visto la reacción de mi gente, mi entorno. Y con este pequeño proyecto personal, que es la Mi Voltant Palmón, al que dedico mi tiempo libre, pues intento transmitir todo aquello que me fascina de los viajes y especialmente del continente africano, que me tiene completamente enamorada. Soy feliz por haber llegado a la final. Quiero agradecer muchísimo la oportunidad que nos han dado tanto Viajes Tuareg como Turkish Airlines para poder hacer este concurso. También quiero agradecer, y como nunca, la colaboración por parte de todos mis amigos, compañeros, allegados, cercanos, todos aquellos que habéis apoyado mi candidatura para este puesto. Y simplemente comentaros que voy a seguir haciendo fotografías, voy a seguir haciendo posts, voy a seguir intentando hacer que vosotros podáis seguirme mientras descubro culturas, mientras descubro paisajes, mientras descubro gentes, mientras descubro sonrisas, mientras descubro animales, mientras descubro tradiciones y mientras descubro sobre todo sensaciones, que es básicamente de lo que va mi blog, de lo que siento cuando estoy haciendo lo que más me gusta de este mundo, que es viajar. Muchas gracias a todos, y ahora ya solo queda esperar. Gracias.